Però si saps que odio els llibres. Les verdaderes històries, Guillem, s'escriuen en paper. Odio els llibres, no són bons companys per a conviure. Més de 1000 excuses per les quals no fer-ho més. Tant de bo algun dia els puga oblidar. Qui ets tu? Jo sóc la consciència, sóc aquell que no pot callar. Una veu que t'atrapa i et convida a reflexionar. Ja fa anys que m'espera i per fi em puc manifestar. I com puc tornar a llegir un llibre? Amb la clau màgica. Saps que jo t'ajudaré perquè pugues recordar. Al·lucina perquè ja ha arribat la musa.